Els refugiats de guerra són persones que venen d'una guerra o un conflicte. De Síria, Iraq, Afganistan, de Somàlia, Sudan, Etiòpia, Eritrea, fins i tot del Congo, Camerun o Mali, a l'Àfrica subsahariana. Ho han perdut tot, destruït per la guerra o deixat pel camí. Família, amics, feina, podrien ser qualsevol de nosaltres. Els conflictes no coneixen fronteres. Després d'un llarg periple, molt llarg, durant el qual han invertit tots els seus estalvis i han sofert violència, coaccions o amenaces, ara són per fi a Europa, la terra promesa, l'espai imaginat de llibertat, progrés i benestar. Però és així? Europa reté els refugiats a les seves portes, a Turquia o al Líban, o atrapats a Grècia, en campaments, vivint en contenidors o tendes de campanya o en condicions precàries a les ciutats, sense programes transversals que els ajudin a refer-se o reiniciar, sense voluntat real d'integrar-los com a un més. Arribar és només el principi. L'ajuda humanitària només garanteix la supervivència. El refugiat que arriba a Europa s'arrisca a quedar sol, aïllat, abandonat a la seva sort. Perd sovint les ganes i l'esperança de viure, de tirar endavant. Cau en la depressió o s'abandona a un temps mort entretenint-se en banalitats. Qui dia passa, any empeny. No és el mateix un refugiat que un migrant. Mentre un migrant marxa de casa seva voluntàriament i no té intencions de tornar-hi, el refugiat és forçat a prendre aquesta decisió perquè la seva vida corre perill i desitja poder tornar algun dia al que era la seva llar. Un cop se'ls proporciona tota l'assistència bàsica, és el moment de fer un pas més enllà i iniciar el procés de recuperació emocional i vital, a reenfocar el seu futur. Moltes entitats i ONG fan aquesta feina sobre el terreny, com són la Fundació Axar i M-Social a Grècia, però aquesta tasca continua un cop arriben a casa nostra per establir-s'hi. Per mitjà d'equips formats i coordinats professionalment, s'ha de promoure la integració, l'apoderament i activació de les persones refugiades amb activitats que els ajudin a guanyar seguretat, equilibri emocional i espiritual, dignitat i esperança. En definitiva, ajudar-los perquè puguin construir un nou futur. Els equips municipals, integrats per persones de diferent edat i formació, treballen especialment amb els refugiats més vulnerables, infants, mares soles amb fills al seu càrrec, persones grans i amb discapacitat. És fonamental que aquests equips segueixin el decàleg de bones pràctiques, essent el codi ètic amb el que tractar els refugiats i desenvolupar el programa d'ajuda, respectar la dignitat dels refugiats, no imposar cap tipus de creença, etc. En la mateixa línia, també resulta imprescindible que es distribueixi, en el marc de la seva formació, l'índex terminològic per conèixer tots els conceptes bàsics, especialment, com s'ha esmentat abans, a diferenciar entre un migrant i un refugiat. L'experiència catalana en l'educació i el treball social, l'educació no formal i en el lleure són eines útils per estimular la recuperació dels refugiats. Bravo! Molts infants refugiats arriben a Europa sense haver anat mai a l'escola. L'alfabetització és una prioritat i també aprendre a conviure amb altres persones i els usos i costums de la societat d'acollida. Des dels municipis s'ha de treballar de tu a tu amb els refugiats, compartint el seu espai i les seves condicions de vida per guanyar-se la seva confiança i crear una atmosfera que faci possible engegar activitats formatives. Les activitats comunitàries, dins i fora dels centres de refugiats, ajuden a crear vincles entre ells i també a prendre consciència de la nova situació i el nou espai de vida. Les sortides als parcs o altres espais públics, a la platja, en excursions de grup, són molt més que aire fresc o un espai d'aprenentatge formal. Els equips de tècnics municipals i voluntaris han de centrar-se en treballar valors i actituds, promoure l'autonomia personal i la cura mútua. Per activar-se cal primer apoderar-se i conèixer els propis recursos. Tallers i activitats destinades a crear el seu propi currículum Europass. Escriure una carta de motivació o passar una entrevista són el primer pas. Aprendre anglès bàsic, mitjà o superior i expressar-se públicament ajuden en la recerca de feina.
també a utilitzar l'ordinador i la informàtica d'usuari. El teatre, la dansa, el ball o la música són eines poderoses per facilitar la integració emocional, connectar amb un mateix i els altres i també per passar-s'ho molt bé. Molts refugiats presenten necessitats especials, en funció d'una discapacitat o malaltia crònica, i cal formar els qui tracten amb ells per garantir-ne una correcta atenció i garantir el seu dret a la mobilitat i a la participació. S'ha de treballar amb els refugiats comptant amb ells des del primer moment i atenent a les seves necessitats reals i propostes. Els equips han de buscar traspassar les dinàmiques i activitats a aquells que poden assumir-les, promovent que els refugiats mateixos s'autoorganitzin. Molts refugiats troben un espai de represa personal si se'ls confien responsabilitats formatives o activitats relacionades amb les seves professions, com ara donant classes o arreglant espais. Els equips dels projectes s'han de tornar en el temps per garantir una acció continuada i efectiva al llarg dels mesos. Tota comunitat necessita trobar-se per compartir, celebrar o commemorar diades i passar bones estones. El Nadal, la Pasqua o les celebracions del calendari representen una bona oportunitat per connectar, donar i rebre. Treballar amb els refugiats és una experiència formadora i transformadora. L'impacte personal és profund i estructurant. Donar suposa sempre rebre, però encara és més important l'impacte o l'experiència viscuda pels refugiats. Acompanyar en plena consciència, simplement ser-hi i compartir, els suposa una experiència reconciliadora amb la vida i una oportunitat per recomençar. L'arribada és només el principi, la resta depèn de tots. Està en les nostres mans facilitar-ho, són persones refugiades, com podríem ser qualsevol de nosaltres algun dia. Ajudem-los a obrir espais de futur i a recuperar el seu somriure.